Soc l'Anet i estic aquí per ajudar-te en la teva cerca de feina. Avui parlarem de la marca personal. En Biel està buscant feina i s'ha creat la seva pròpia bio. Quina de les dues versions del Biel t'ha causat més bona impressió? Probablement el segon Biel. Això és degut a que s'ha preparat la seva marca personal. Però què és la marca personal? La marca personal és la primera impressió que deixes en els altres. La forma en què et diferencies de les altres persones candidates a una oferta. I en la que deixes una empremta per tal que et vulguin contractar a tu. Perquè ho vegis més clar, et mostraré com en Biel ha elaborat la seva marca personal. La seva imatge ben cuidada ha influït positivament. Així doncs, cuida la manera en què et presentes. El seu discurs ha estat breu, però ha aconseguit generar expectatives, transmetre els seus coneixements i competències i ser hàbil en la venda de la seva candidatura per al lloc de feina que busca. Ha afegit a la seva bio un enllaç, aprofitant els seus coneixements antics, amb la finalitat de mostrar més informació sobre ell i millorar la seva marca personal. Observa't, analitza't i identifica els punts forts que et diferencien de la resta. Prepara't el discurs. Una breu presentació de tu mateix en 2 minuts, destacant el teu talent i les teves competències. Pots aplicar aquest discurs a totes les eines que utilitzis per a la recerca de feina. Fes un currículum per competències. Mostra què busques. Què has fet? Què saps fer? Aconsegueix que el teu currículum destaqui i guanyi visibilitat utilitzant eines com URLs, infografies i videocurrículum. Les xarxes socials ens fan visibles als ulls de les persones que treballen seleccionant personal. Aprofita el teu perfil per mostrar tot allò que et fa el millor candidat. Aconseguir una bona marca personal t'ajudarà a ser més eficient al teu projecte ocupacional. Explora els teus talents, visibilitza't i deixa empremta.